Què tal? Benvinguts a l'entrevista. Amb l'estiu arriben a Catalunya les celebracions de festes populars i tradicionals com les revetlles, amb l'increment de l'ús de material pirotècnic i l'encesa de fogueres. La Direcció General de Protecció Civil del Departament d'Interior està duent a terme, com en anys anteriors, la campanya Revetlles amb precaució. Per tal de fer més segures aquestes celebracions socials a l'entorn de Sant Joan, a l'entorn de Sant Pere i prevenir els accidents que hi puguin haver amb les fogueres i els materials pirotècnics. Tot i així, cada any hem de lamentar algun incident o algun accident. Avui el nostre convidat és Miquel Alonso, que és responsable de Protecció Civil a les Terres de l'Ebre. Comencem. L'arribada de Sant Joan, sobretot, posteriorment la de Sant Pere i altres festes d'estiu, doncs comporten això, el tro, el soroll, el foc, tot el que envolta el que tradicionalment parlàvem del solstici d'estiu. En tot cas, Miquel Alonso, benvingut, què tal? Moltíssimes gràcies per la invitació, molt bé. Comentàvem en la introducció que tot i les precaucions que es prenen, tot i les campanyes d'avís que es fan, sempre s'ha de lamentar algun incident, bàsicament, en moltes ocasions, per imprudència, no? Sí, sobretot des de la Direcció General de Protecció Civil, fa ja uns 9 anys que venim fent com a tal una campanya exclusivament centrada en el tema de revetlles en precaució. És una campanya que tenim una certa experiència, per tal ja ens dona un cert allò, punt de partida, no? I sí que hem notat que, tal com se va desenvolupant la campanya, doncs, com a mínim hem aconseguit estabilitzar el que són els incidents que es donen al llarg de la nit de la revetlla de Sant Joan, que actualment els tindríem vora, amb assistències sanitàries, vora 250, 270 assistències sanitàries, vull dir, anem mantenint este nivell. És una de les prioritats de la Direcció General de Protecció Civil a aproximar tots els consells d'autoprotecció als ciutadans i sobretot i especialment en el cas de les revetlles, a les persones adultes, no?, que han de tindre cura de les criatures que van manipulant un element com és material explosiu, que no és una joguina i que per tant s'han de complir unes certes garanties i sempre ha de haver una tutela molt focalitzada a vigilar que aquesta manipulació se dugui de les millors formes possibles. Perquè, clar, és a dir, la combinació entre material pirotècnic, és a dir, petards, foc, festa, alcohol, per què no, desinhibició en quant a les revetlles, a la nit, és a dir, això és un còctel una mica perillós, sí, no? Sí, de fet, pensa que Revetlles amb precaució és una campanya que és multiagència, que diguem nosaltres, vull dir, està implicat des de l'administració de l'Estat, organitzacions de consumidors, la mateixa Generalitat de Catalunya, hi ha molta gent implicada, per què? Per aquesta transversalitat, perquè a més està tot focalitzat en unes hores molt concretes, no? Podríem dir un dia abans, un dia després, però tot està focalitzat en un dia molt concret. Un dia que també, com tu dius, no?, fogueres, calor, tot això ens porta, doncs, els primers banys a la platja, diguéssim, l'inici, no?, des de la campanya d'incendis forestals, doncs, una mica la revetlla de Sant Joan és el tret de sortida, no?, a iniciar campanyes per a fer front, no?, per a, diguéssim, establir mesures d'autoprotecció perquè la gent no prengui mal i se sàpiga, diguéssim, cuidar. Comencem pel material pirotècnic, molt habitual en les nostres festes de Sant Joan, els petards manipulats no per adults, sinó moltes vegades per nens, per menors d'edat, poca broma, no? Estem parlant de que poder hauríem de tenir més cura als adults sobre aquells materials i com es manipulen per part dels nostres fills. Exacte, com t'he dit abans, no és una joguina. Estem parlant de material explosiu, material pirotècnic, però encara que ens sembli que una bengaleta i tal, no sé què, no, tot això està regulat, val? I és fonamental comprar tot el que és el material pirotècnic als llocs autoritzats.
Aquesta hauria de ser la primera premissa, no? Oblidar-nos de comprar per internet, de comprar en llocs que no ens donen garantia d'aquest material pirotècnic. Com tu molt bé dius, és material explosiu. I això ha de tindre unes garanties de fabricació, de controls de seguretat, i tot això només se pot garantir si se ven a un punt de venda autoritzat. Per tant, la primera fixació que ha de tindre les mares, els pares, els iaios que compren material pirotècnic per als crios, sobretot, és fer-ho en un lloc autoritzat. És que res per a garantir, no, que aquest material, que després se posarà al carrer i es farà explotar, doncs tot això tingui unes garanties. Això és fonamental. Uns llocs autoritzats que suposo que deuen passar els controls sobre una normativa del que podem vendre i a qui ho podem vendre, no? Sí, de fet, la normativa és de caràcter de materials explosius, és de caràcter estatal, hi ha tot un seguit de controls, d'inspeccions i sobretot, no, dels productes que es venen, ja no tant de la venda pròpia, sinó d'allò que es ven, no? El material pirotècnic té que ser un material que ha passat molts de controls i que poses en mans de la gent, no? Hi ha d'haver una regulació. Aquesta regulació és important que se tingui en compte, i la forma que es té de tindre tot això en compte són aquests llocs de venda autoritzats. Perquè com ha evolucionat el tema de tenir control sobre aquests temes? És a dir, la venda pirata de productes pirotècnics, és a dir, cada vegada ha anat a menys, és a dir, cada vegada ho tenim més controlat, el tema? Jo entenc que sí, això s'hauria de fer la pregunta a l'associació, no? a la federació de gent que ven material pirotècnic. Però, clar, ara tenim moltes opcions, no? La compra per internet, compra en establiments que potser no han passat tots els controls que haurien de passar, i és important, el que et deia, recordar que això és un acte de sentit comú. I anar a comprar al lloc on tu te garantisquen que aquell producte que tu estàs comprant hagi passat uns controls previs i, per tant, sigui de qualitat. Què significa això? Que tu després no t'exposaràs a patir un accident per una mala praxis a l'hora de manipular un element explosiu. Ah, sempre sense perdre de vista que estem parlant de la pirotècnia, que és material explosiu. Ara ja hem comprat el material, ja hem comprat els petards, les fonts lluminoses, tot el que ens posen a l'abast. Quines precaucions hem de tindre a l'hora de manipular-ho o on fer-ho servir? Perquè també sabem que per experiència que al voltant de Sant Joan molt de mobiliari urbà, molt d'utilització de petards allí on no s'haurien d'utilitzar. Sí, és així. Nosaltres des de Protecció Civil el que hem fet és hem editat uns fullets que hi ha les recomanacions que nosaltres ja fa tots aquests anys que venim dient sobre la manipulació dels petards. Però, bueno, coses bàsiques, no posar els petards dins de botelles o totxanes o papeleres, no? en la destrossa que això pugui provocar i dels danys que es puguen produir, que puguen fer mal a un mateix. Després tindrem molta cura, no? si hi ha roba estesa, tendals o el que sigui, doncs no tirar aquests elements a l'aire de forma controlada. Una cosa molt important, que és emmagatzemar esta pirotècnia. Com l'hem de portar? En bosses de plàstic? Doncs no. S'han de portar en una capsa de fusta, una capsa de cartó dur, que la poguessin portar amunt, que sigui tapada, que sigui bastant estanca, no? Que no tingui la capacitat de cremar-se amb facilitat, una bossa de plàstic sí que ho seria, no portar-ho cruzat, allò que en cas de tindre un accident tinguéssim dificultats per llevar-nos-ho damunt el cos. Pues són qüestions, no? que sempre els xucuelos que són més grans i d'això pues van una mica més per lliure, però sempre els crios més menuts, que són els que no tenen tanta pràctica per manipular això, sempre en la supervisió d'un adult. Això és fonamental. Ho comento això perquè des de la Direcció General de Protecció Civil el que estem fent són sessions informatives d'aquests mateixos consells a les escoles. A través d'una petita obra de teatre i d'unes sessions informatives que ens fan els voluntaris de Protecció Civil, juntament també en algun personal de les colles de Diables i de Creu Roja, el que fem és agafem alumnes de quart, cinquè, sisè, de col·legis de diferents municipis, i els hi ensenyem una mica com s'ha de manipular i què és el que han de tindre en compte, no? a l'hora de fer això. Això és una experiència que des de fa temps que la fem servir. Podem arribar a fer una cinquantena, seixantena de sessions a diferents municipis i la veritat és que dona resultat.
Ja no pels que manipulen el material pirotècnic, sinó pels de casa, cal prendre precaucions també. La nit de Sant Joan o aquests dies, com tu comentaves, parlaves de roba estesa, possiblement tancament de finestres i balcons perquè no es pugui escapar alguna cosa dins de casa, no? Correcte, les habitatges, per exemple, quan se fa una foguera, no? Quan un té una intenció de fer la foguera, perquè de la revetlla parlem molt de la pirotècnia, però també hi ha les fogueres i també és important destacar, no?, que per a poder fer una foguera se necessita una autorització municipal. Sense autorització municipal no es pot fer la foguera. No es poden fer fogueres a menys de 500 metres de massa forestal o dins de massa forestal, val? Són qüestions que s'han de tindre en compte. Te ho comento perquè moltes vegades ens hem trobat en alguna foguera, no?, pues que està baix de cables elèctrics o que està apegat a la façana d'una casa, pues no. Hem establert un seguit de normes, no?, de precaució. Pues no facis una foguera més a prop de 15 metres d'una façana. Les persones que tenen una foguera a prop, pues això, que tinguin cura de recollir la roba que puguin tindre estesa, de tancar els balcons perquè no els hi entri cap petard. Pues tot això també ho recull este follet que hem editat. Clar, suposo que comentaves que és a dir, dins d'aquesta campanya, Revetlles amb precaució és molt transversal, explicaves que hi ha moltíssims departaments implicats i que les forces i cossos de seguretat i d'emergència suposo que deuen ser els moments on estan més, no hi ha sol·licitats, però sí que estan més atents al que pugui passar. Per tant, foguera deu ser igual a bombers, petards deu ser igual a serveis d'emergències mèdiques, és a dir, que tot el que gira al voltant d'aquestes festes suposo que també està activat, no? Sí, de fet, per exemple, el 112, la nit de la Revetlla de Sant Joan, a nivell de tota Catalunya, rebem al voltant de les 5.000 trucades, de les quals la meitat ens generen algun tipus d'incident, ja bé sigui de bombers, o de policia, o del sistema d'emergències mèdiques. Que et vull dir això, que sí, que és transversal i que és una d'aquestes nits en què tots els cossos de seguretat i emergències hem d'estar atents, no?, per si hi ha alguna situació de risc, poder fer front de la manera més ràpida i amb més garanties possibles. Per això és important la prevenció, per això és tan important l'autoprotecció. És a dir, no ho deixéssim tot en mans dels professionals, sinó que tot ha de començar per prendre consciència un mateix de les limitacions i del que està portant entre mans. Una foguera és foc, material pirotècnic és material explosiu, tot això que es fa concentrat en un dia a l'any a tot el país, doncs mos provoca això, que sí, que els cossos d'emergència i seguretat estiguin més atents, però que tot ha de començar en el sentit comú de les persones. Què és el que no s'ha de posar en una foguera de Sant Joan? Pues mira, ara ens vam trobar fa uns anys, que el que passa és que hi ha alguna normativa que ja ho comença a prohibir, no s'han de posar mai pneumàtics perquè contaminen molt, no s'han de posar mai teixits ni paper, perquè en la combustió s'eleven i poden fer cap a uns metres de distància i iniciar-nos un punt d'ignició d'un altre incendi. I sobretot el que no s'ha de fer són això dels fanalets, estos que durant uns anys s'havia posat molt de moda, d'elevar en aire calent uns fanals, perquè ens havíem trobat en incendis, en petits conats d'incendi forestal, no?, de gent que estava a la platja i havia soltat els fanals i uns quilòmetres més al nord o més al sud s'havia provocat un incendi, quan cau el fanal havia provocat un petit incendi forestal. Pues tot això no es recomana i de fet està prohibit. Suposo que les fogueres també haurien de tenir un control adult. Sí, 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 sempre. Allí on hi haguem menors, ha de hi haure supervisió adulta. I perquè normalment això són coses més de xiquets, no? I aquí, per exemple, una tasca important és la dels ajuntaments, que no només són els que donen l'autorització, sinó també els que se treballen la inspecció, se treballen el control, se prenen mesures, no? Les policies locals fan molt bona feina en aquest sentit, perquè estan damunt de tot això. Si te'n dones compte, al final tot arriba al mateix. Tindre el control. O sigui, si nosaltres sabem on estan les fogueres, si sabem que són fogueres autoritzades, si hem fet una inspecció i veiem que se crema, que no hi ha res que no es pugui cremar, i si a més de tot això li afegim la supervisió i el control d'una persona, de les persones adultes, estem assegurant molt més una revetlla, tindre una revetlla amb moltes més garanties de seguretat que no si no tinguéssim aquest control. Clar, parlem de mesures de control, parlem de fogueres, parlem de tradició. Clar, moltes vegades al carrer
no s'entenen les mesures de seguretat. Ho dic perquè cada vegada hi ha menys fogueres als pobles. Abans, a les nostres poblacions, era habitual veure 3, 4, 5, 6, 7 fogueres, que cada barri tenia la seva foguera. Ara, moltes vegades, en moltes ocasions, se limita a una foguera pel poble perquè s'acoten al màxim els riscos. I moltes vegades la gent això no ho entén, de que, mira, ja no podrem, és clar, ja no queden solars buits, ja no podrem fer fogueres a Sant Joan, clar, suposo que val la pena no correr riscos i possiblement qüestionar aquestes fogueres no controlades per unes altres que hi pugui participar tothom en el màxim de seguretat, no? I de control, que és en definitiva això. És veritat, és el que tu comentes, vull dir, no hi ha solars disponibles, no hi ha espais habilitats per poder fer aquestes fogueres, i hi ha molts ajuntaments que opten per fer una única foguera, no? Més control, a la platja, baix de la supervisió també municipal, per tant, en unes garanties de seguretat, i als llocs on hi ha espai doncs, també és molt més segur, perquè els crios poden petar els petardos amb més seguretat, perquè se donen unes circumstàncies de diguéssim, de tindre-ho tot més baix control. I això és un símptoma de que la gent també pren consciència de la perillositat de la revetlla. Clar, això xoca, no?, en la tradicionalitat de la revetlla. Abans hi havia moltes més fogueres, però clar, és el que diem, abans hi havia molt menys control, també. Ara hi ha molt més control perquè també som reactius, o sigui, veiem el que ha passat en un passat, no?, i no vols que es repetisca en un futur. Per tant, les mesures de control també fan, no?, que es canvi una mica la morfologia de la festa, i en el revetlles en precaució el que es pretén és que hi hagi un control estricte sobre el material pirotècnic, sobre les fogueres i sobre tot allò que pugui causar danys. Un dels actes també tradicionals en Sant Joans i revetlles aquí a Catalunya és el correfoc. Sí. Suposo que, clar, correfocs que en moltes ocasions van pel mig dels carrers de les poblacions. Aparadors, cotxes, cases amb finestres obertes, cal tenir cura també. Per això és molt important, per exemple, la informació prèvia. S'ha de tindre una previsió. Nosaltres, per exemple, a Protecció Civil treballem molt dos aspectes que són sempre abans de produir-se un acte, que és la previsió, la prevenció i la planificació. I la previsió seria aquesta, és a dir, si tenim la intenció, que sabem que la vespre de Sant Joan farem un correfoc per a portar la flama del Canigó a una foguera, a un municipi qualsevol, doncs, bueno, hem de ser previsors i hem de saber quin recorregut tindrà, quins són els punts on es poden produir algun tipus d'incident, evitar-los si és necessari, i aquí és el que et comentava abans, aquí hi ha una feina de les policies locals, dels ajuntaments menuts, dels regidors que s'impliquen i això, d'intentar fer amb més garanties de seguretat tots aquests actes festius, que són paral·lels a la revetlla de Sant Joan. Si hi ha algun problema, si algú detecta el que tu comentaves, un petit incendi a prop d'alguna massa forestal produït per qualsevol tema, si hi ha alguna incidència amb un petard o amb una explosió, per anar més ràpid, 112? Sempre telefonar al 112, és el telèfon únic d'emergències a Europa, és qui ens té connectats en el sistema d'emergències mèdiques, el SEM, els metges i les ambulàncies, en la policia de la Generalitat, els Mossos d'Esquadra i en bombers de la Generalitat, també en Protecció Civil i en el cos d'agents rurals. Per tant, és en una única telefonada tenim accés, no?, a l'activació de tots aquests cossos operatius. Per això sempre és important, en el cas que es detecti algun tipus d'incident o d'accident, encara que ens penséssim que estem en un lloc que hi ha molta gent i que algú altre trucarà, doncs no, més val rebre dos trucades del mateix que no quedar-nos sense una trucada alertant-nos de que hi ha una situació greu que hauria de produir l'activació dels cossos d'emergència. Les revetlles coincideixen en temps i en moltes ocasions espai en l'inici de les temporades de bany a les platges, també. Un altre focus de perill i d'emergències, sobretot ara a l'inici d'aquesta època, quan encara, doncs, moltes platges encara no tenen voluntaris, quan encara no tenim
diguéssim, l'acostum d'anar mirant les banderes, d'anar mirant tot el que comporten a la platja, no? Sí, la campanya de bany segur és una campanya que s'inicia, vull dir, ja portem treballant uns mesos i que li donarem l'inici juntament amb la campanya d'incendis de prevenció d'incendis forestals i en la campanya de revetlles, no? Comença just ara. És important. Ja fa uns anys que l'anem monitoritzant, perquè hem detectat molt quin és el tipus de persona que pateix aquests danys, no? Una persona gran, home, dona, una persona d'una certa edat, en patologies ja prèvies, o alguna malaltia cardiovascular. Llavors, els hi concentrem molt també els consells en ells, perquè hi ha dues coses que ens preocupen del bany segur. Una és aquests ofegats a les platges que responen a aquest tipus de persones, no? que et comentava, i l'altre, els crios a les piscines. Això és importantíssim. Mai deixar tot sol un crio a una piscina, encara que siguin dos dits d'aigua. Se necessiten 9 centímetres només perquè una criatura es pugui ofegar, que és la distància que hi ha del nas a la boca. Val? Per tant, sempre supervisió adulta, això pel que fa als banys en aigües en piscines. I la campanya de platges, una vegada hi hagi tot el tema de que els ajuntaments ja fiquen les vigilàncies fins al setembre dels seus espais públics, doncs allà on sí, fer cas sobretot a les banderes, i si hi ha algun tipus d'incident, intentar contactar el més ràpid possible en les persones que han vigilat la platja i en els 112. Per tant, és a dir, la primera opció serien els vigilants de la platja i en cas de que hi hagués alguna platja que no estigués sota vigilància, tornem a parlar del 112. I detectem, per exemple, estem a la platja i detectem que hi ha una persona que està molt a dins de l'aigua i que s'està ofegant o està demanant auxili i nosaltres no tenim la formació ni tenim coneixements, no?, per entrar i treure'l, doncs abans de tot això, abans d'entrar, abans de fer esta acció, sempre, sempre trucar al telèfon únic d'emergències, que és el 112. I també, doncs, coincidint amb l'arribada del bon temps, arriba també les ganes de fer coses al camp, de fer coses en xalets, en trossos, en segones residències i també per a causió, sobretot, també amb el tema barbacoes i fer foc, no? Sí, ja fa uns mesos que estem parlant en tots els alcaldes de les Terres de l'Ebre, una mica indicant-los, doncs, que la situació en la que es troba no només el bosc, que és, diguéssim, el foc principal dels incendis forestals a l'estiu, però sinó que cada vegada més ens estem trobant en incendis de vegetació forestal, però en indrets urbans, no? O focs agrícoles que, perquè estan en desús i ha crescut també molta vegetació forestal, doncs també tenen una certa entitat, doncs estem una mica conscienciant d'això, de que s'han de prendre mesures de prevenció, de que hi ha unes normes que estan per a complir i que sempre hi ha unes persones que són els propietaris de les parcel·les que són els que han de prendre les mesures de prevenció d'incendis forestals. I això ha anat passant a tots els ajuntaments de Terres de l'Ebre. Ens falten ara els de Montsià, que sí, que d'aquí 15 dies, si tot va bé, podrem parlar en tots ells. I llavors hi ha precaució, cap foc al bosc i si veiem una columna de fum, encara que ens sembli que tinguéssim dubtes i que està lluny o que és un que està cremant rama quan no es pot cremar, no, truquem al 112, perquè alguna patrulla d'agents rurals, alguna patrulla de cos de Mossos d'Esquadra o de policies locals s'aproximaran i comprovaran. Si és algú que està cremant quan no pot cremar, li faran apagar. Val? I si resulta que és un incendi que està començant, doncs molt millor per a nosaltres, perquè se desplegaran els recursos per poder extingir-lo el més ràpid possible. Doncs Miquel Alonso, responsable de Protecció Civil a les Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies per aquests consells i per acompanyar-nos davant l'arribada de les revetlles. Moltíssimes gràcies a vosaltres i a disposar, com sempre. Moltíssimes gràcies. Per tant, ja ho han sentit, revetlles amb precaució. Ens hem de passar un bon Sant Joan, ens hem de passar un bon Sant Pere, ens hem de passar una bona Verge del Carme, sempre amb aquest material pirotècnic, sempre amb les fogueres i amb totes les festes que féssim, però sobretot precaució i control dels adults sobre els més petits a l'hora de la seva manipulació. Moltes gràcies. Fins a la pròxima entrevista. Adéu-siau.